molt content i molt agraït a la gent perquè quan després d'haver fet viral el vídeo la gent penso al carrer, preguntava tu ets aquest noi del vídeo? Si anava a algun lloc, un restaurant o bar, em preguntaven i la gent agraeix, això és preciós, per això a mi sempre m'ha agradat. Aquest és el motiu, no? Com he dit abans, que parlo 7 llengües, però el català és el meu preferit. És perquè, gràcies als catalans, no? Els m'han motivat, sempre m'han animat, sempre han estat agraïts. Si el parlo és gràcies als catalans. Rebo molts missatges per Instagram, no? La gent t'agraeix molt, fins i tot de Mallorca. He rebut molts missatges i tant d'aquí de Catalunya o fora de Catalunya, la gent molt agraïda. Això t'anima més, no? I això és preciós, un sentiment amb satisfacció, no? Si el dia que vagi a viure a França parlaré francès, si el dia que vagi a viure a Galícia parlaré gallec, vaig a Madrid parlaré castellà, visc aquí a Catalunya parlaré català. És el respecte cap al poble on vivim. Gràcies, Kilian. Molt agraït a totes les persones que ens heu animat. Merci. Merci, adéu.